i comença a cridar ben fort. Hola! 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 Que hi ha algú? Estic aquí? Estic sol. Però no va veure ningú. Només va sentir l'eco que contestava. Un grapat d'hores més, fins que arribar a un gran jardí florit. Era preciós. Hi havia milions de roses. Milions de roses com la seva. Oh, sentint-se el desgraciat. El petit príncep, molt trist, s'allargà damunt l'herba i va començar a plorar de pena. La seva rosa li havia dit que era l'única en tot l'univers. Oh,
Yeah.
quan ens hi vèiem, la set encara era al darrere. Mirava fixament el petit príncep. S'hi acostava a l'orella i li va dir: estimat petit príncep, pots tornar al teu planeta si és el que vols. Tanca els ulls i puja damunt aquell gran estel que ve. La teva apreciada rosa t'espera. I així ho va fer. Va tancar els ulls i només es pogué veure una llum blanca molt gran. L'estel daurat acabava de passar.